Quanta gent hi ha aquí, dels que votareu sí, que ha nascut fora de Catalunya? Quanta gent hi ha aquí, vosaltres continueu aixecant la mà, de gent que ha nascut fora de Catalunya i ara que s'hi apuntin els que tenen els 4 avis nascuts a fora de Catalunya. Quanta gent hi ha aquí, dels que han nascut a fora de Catalunya, que tenen els 4 avis nascuts a fora de Catalunya, que tenen 3 avis nascuts a fora de Catalunya? Que tenen, a més, els 2 avis nascuts a fora de Catalunya? Que tenen algun, jo també, que tenen un dels avis nascuts a fora de Catalunya? Que tenen a la seva família algú nascut a fora de Catalunya que votarà sí? Encara hi ha algú que n'ha aixecat el braç. Que coneixen algú que ha nascut a fora de Catalunya que votarà sí? Molt bé. Perquè, ho hem de dir, la transversalitat del nostre moviment sobiranista va de Sor Lucía Caram als estudiadors del port.